el jove de Banyoles, Adrià Crous, va aconseguir als 24 anys el premi de millor jugador de la Lliga Francesa, després d'encapçalar, des de les primeres jornades, la classificació individual de jugadors de Horsball. L'Adrià va jugar durant molts anys a les files de les Alforges de Banyoles i ha format part de les seleccions catalanes i espanyoles, aconseguint subcampionats d'Europa i del món. Des de fa 4 temporades que l'Adrià, juntament amb el seu germà Pau, juguen amb el Chambly a la Lliga Francesa, considerada la millor lliga de Horsball del món. El Chambly va aconseguir amb l'Adrià i en Pau el tercer lloc de la Lliga Francesa i la medalla de bronze a la Champions League d'Europa.